Què he fotut tan lluny? Tan lluny d'on? Ah, sí, doncs que no he fet quali perquè m'he estampat els 2 cops. Així que estic cardadíssim. Però bueno, anem a mirar què diuen els anglesos. Atent, que el cotxe de seguretat s'amaga. És que surto des de Cancún i a més aquí hi haurà drama que flipes, eh? Avui toca circuit, eh? Circuit de Charlotte Roval. Bandera verda, bandera verda. És que no puc tirar més ràpid. No puc adelantar jo per l'esquerra. És que no passo la meta. Vale, se viene drama, eh? Dreta. Aguanta per l'esquerra. Aguanta per l'esquerra. 3 en paral·lel. Tens 2 cotxes per la dreta. 2 en paral·lel. Només tens un cotxe per la dreta. Aguanta, mantén la teva línia. Lliure per la dreta. Tens un cotxe per la dreta. No grip whatsoever, man. Lliure per la dreta. No. Dreta. Aguanta, mantén la teva línia. Lliure per la dreta. Dreta. Buah, quasi la preparo, eh? Aguanta per l'esquerra. Aguanta, mantén la teva línia. Aguanta, mantén la teva línia. Cabrón del 18 m'ha quedat de fora, Lliure per la dreta. M'ha fet un toquecillo. Bueno, bé, estem vius, que és lo important. I almost spawned before I even get to the start finish. No he pillat cap posició? En sèrio? La mare que em va matricular. Bueno, primer Hi ha drama. un incident al davant. Atenció, tens un cotxe lent per la dreta. Dreta. Vigila, cotxe lent davant. Lliure per la dreta. Hi ha un incident al davant. Ves per l'esquerra. Ui, senyor Gerard Boldú, que l'està liant, eh? Yeah, nice job. Em fico darrere teu, Boldú, perquè si no... Well, Si no tires t'adelanto, eh? Estic molt boig. 43,4. Bueno, és cursa de resistència, això, eh? Són 55 voltes. Ens en queden moltes. Ja quan s'obri... Ojo, Gerard Boldú, eh? Tens un cotxe per l'esquerra. Esquerra. Via lliure. Hòstia, perdona, Gerard Boldú. No! Passa el que és del Barça. Atenció, tens un cotxe lent per la dreta. Vigila, tens un cotxe parat a la dreta. Came across my Per Vámonos. l'esquerra. Literally nothing I could do. Vinga, va. Ara ja això ja comença a rotllar una miqueta més, eh? Bueno, hi ha un tap aquí il·legal. Sorry, 25. I didn't mean to do that. Sorry, dude. Bueno, posició 26. A poc anem remuntant. I just got on the gas and Ves you per were a little l'esquerra. slower to it, I guess, but I'm sorry. Tens un cotxe per la dreta. 3 en paral·lel. Tens 2 cotxes per la dreta. Lliure per la dreta. La mare que em va matricular i aquest que anava lent? 24,4. 7, 4. Verge santa. Uau, darrere tinc en Ryan Rodes, eh? Aquest és perillós. Em penalitzen? Per què? Per bo. En plan, és il·legal. Ah, tu no hi eres quan he dit, Didac, però estem competint aquí amb el campió de l'any passat de la NASCAR. Està aquí. Avui... Però si no he tocat a ningú. Porto un per 0 encara. Per 0? Sí, no? Porto per 0. El cotxe en la posició 1 acaba de fer la volta ràpida. 19,6. Com cola? 3. Estàs borratxo. El cotxe en la posició 12 acaba de fer la volta ràpida. 19,4. 4. 24. El davant no ha pogut amb la pressió, eh? 5, 4.
Acabes de fer la teva volta ràpida de la sessió. Ah! Home, joder! Va guanyar $100.000, aquí amb la tonteria. No! Buah, quasi llepo un mur, Oh, que espero guanyar jo. Aquestes carreres els cabrons els corren els dimecres o els dijous a les 3 del matí. Són uns perros. I de fet, aquest any un dels 4 campions que fan els 4 Champions aquests té examen el dia de la competició i la NASCAR oficial ha enviat un comunicat a la uni per demanar que, sisplau, que deixin jugar el seu alumne. Joder, jo sóc a la universitat i rebo un comunicat de la NASCAR i el primer que faig és... Ole tu. 23,5. Volta ràpida personal. A seguir així. Tens un cotxe per la dreta. No m'aguantis, que l'estàs liant tot el rato, guarro. A què no? Tinc en Gonzalo darrere, que està nerviós. Perquè està veient aquí que fem el pallasso. Tens un cotxe per la dreta. Segueix aquí. Passi, Gonzalo. Via lliure. Gonzalo m'obrirà camí. Sí, foi, Està guapo. Uf, tinc a Gerard Baldú just al darrere, quasi, Estic molt nerviós. No. Buah, quasi la lio perdíssima. Vinga, va, que jo aquí feia temps de 21, Estic aquí fent el ridícul fent 23-os. Vámonos. Esquerra. Via lliure. Joder, aquest 13 ha adelantat a 4 en una curva? Tu, però aquest 13 m'està parant, No sé com tirar-m'hi, perquè és... Vigila, hi ha un cotxe parat més endavant. 23,5. On està parat? Ah, vale. 7. Volta ràpida personal. A seguir així. Tens un cotxe per la dreta. Ves per la dreta. Ole. Lliure per la dreta. Grande, senyor Baldú. Ja, Baldú com em segueix. El marrano. Si veig que em pressiones molt, Baldú, et deixo passar, Sí, que és que vols... És que la gent està fumadíssima. Estem en el top split, també s'ha de dir.
Top split significa que estic amb els top del món. Som els 36 millors del món aquí. Imagina que estigui jo, ja és dur de dir, I això que hi havia 100 inscrits. O sigui que hi ha... Sí, ja ho estic veient. Grande enginyer. T'allunyes del cotxe del darrere. La distància és 1,3 segons. Acabes de fer la teva millor volta de la sessió. Què vols que cobri? Sí, ara mateix estic entre els 36 millors del món. De fet, sóc el 22è millor del món. Vámonos. Anem a apretar amb aquesta gent. That's been patient, dude. 19-5, però estan fumant porros aquests, o què? Vámonos. No els atrapo amb aquests, Han pillat ritmillo ja. Ara, m'apropo més al meu ritme de Acabes de fer carrera. la teva millor volta de la sessió. Aquest és el meu ritme de carrera. $22 curts. Què en Hans aquest? Me l'està liant o no? S'ha de dir que ho ha fet maco, perquè l'ha salvat que flipes. Estic nerviós, tinc a darrere el senyor Gerard Baldú, Fanàtic del Barça i de la Volta a Espanya, per lo que me sembla veure. O sigui, tot mal. Joder, aquest d'aquí davant va com un boig, 22,5 8 Quan se la penyo espero no trobar-me'l, però, Tu, però vols parar d'escriure mentre condueixes aquí, a més, que és super xungo. I de l'NFL, diu. Com tots podeu veure. Ojo, l'NFL, Esport de gent amb paciència, la veritat. Verge Maria. Vámonos.
Em sento Sonoda ara mateix. Estic anant al límit de les meves possibilitats i vaig 22. Soc totalment Sonoda. Sonoda pop. Point of view de Sonoda. I senyor Gerard Boldú que se m'acosta, Increïble. Fuà, com odio aquesta curva, és... Ojo, bandera groga. 22,5 9 5. A més vaig 23, no 22. Increïble. Vaig fort, Gerard Boldú, ara mateix. Coma 3 7 4. Volta ràpida personal. A seguir així. Ojo, un Rayito McQueen que la lia. O no porta l'esquina en Rayo McQueen. El cotxe en la posició 1 acaba de fer la volta ràpida. 19,1 8 4. Tens un cotxe per la dreta. Lliure per la dreta. Vigila, tens un cotxe parat a la dreta. Hi ha un incident al davant. Fuà, li he fet un... It's not my intention. We have això vol dir... Ja et deixaré passar, doncs. Ojo, l'Ivan Facole... S'està queixant, Ojo, ojo, l'Ivan Falcone ficant 3 sorris. Tampoc li baixa primera. 23. Sóc jo o estem els 3 catalans posats en fila? Ai, el 13 aquest me la liarà al final, va. Fàtima. Fa 14 voltes portem ja, M'està passant volant. Ara em passarà superlents, saps? Home, por Dios. No! Passa, Boldú, passa. Esquerra. Aguanta, mantén la teva línia. I a lliure. Que cabron, m'ha fet l'enganyifa del mur, Bueno, tengo el cotxe bé,
22,98. Amb el modul li ha costat arrencar, però un cop arrencat, ojo, Tengo miedo. Sembla... Quin va ser aquell que ens va tocar? Sonoma? Watkins Glen, que també vam fer top split de road. Crec que va ser Sonoma. Tinc un paio darrere que no sé d'on ha sortit. Aquí tenim senyor Gerard Baldú pressionant, El cotxe en la posició 3 acaba de fer la volta ràpida. 19,03. 9,0. Però fumen porros aquesta gent o què? En Kirwan. El senyor, el campió. Uah, estem en un grup renyit, la veritat. Volta ràpida personal. A seguir així. Estic molt concentrat, Si és que no dic molt res és perquè... Se'ns està pillant ja el líder. Increïble. Ojo! Ojo, Gerard Baldú que es tira. Grande, Baldú. Aprofitar les oportunitats que et donen en The Raymond. Ara tira-li un plàtan o alguna cosa perquè patini, no? Ja pugui passar jo. Échale algo.
Pues bastante jodida la cosa, Voy 23 de 36. He salido 31. Y esto es más jodido que... No sabré qué decirte. Hola. 23. Antes. Estoy en el top split, Estic en el top split amb els millors del món. De fet, el que va primer, el que va tercer va guanyar la NASCAR. És que m'agrada dir això. Va guanyar la NASCAR l'any passat. Que ets una màquina. Màquina de la música, no que jo sigui una màquina. És la música el que m'agrada, no... Estic suant com un fill de la gran matraca, més. Ens està atrapant el líder. A la volta 19. Et mostren bandera blava perquè tens el líder a darrere. Aparta't i no molestis. Bueno, primer que passi el d'esto i després que em passi a mi. Ojo, senyor Gerard Boldú, Ep, aquest paraboxes, No el deixis passar, sí, home. Aquí hem de ser legals. S'ha perro. (22,3) 2. T'allunyes del cotxe del darrere. La distància és 2,9 segons. Dreta. Lliure per la dreta. Com va tan ràpid aquest home? Just Bo. I need to practice more of this track, Bo. Yeah, it's not one you can just jump into. Com deixa el senyor Gerard Boldú passar? O que aquest pavo li treu 9 segons al segon. Però què fuma? Sí, tio. 22,7. No sé pas com ho fa, és increïble. No! Uf! He rascat mur però... per la mínima, Dale con dale. És més o menys. Ojo. Grande i Enrique i Racer. Benvingut, boig. Estem aquí a la senyora NASCAR Racing, evidentment. Molaria, NASCAR Racing a Assetto Corsa. 23,8. El cotxe en la posició 2 acaba de fer la volta ràpida. 18. Però com fan voltes ràpides aquests animals? 8. Estan tarats o què? Uf!
Sí. Lo del pont aeri? Sí. Lo de... sí. Està guai, Por bonitos. Cada dia. Tens un cotxe per l'esquerra. Mira com deixem passar en Casey. Oh! Via lliure. Contempleu que això no és cada dia, No ens adelanta cada dia l'Enascar... El cotxe del darrere entra box. Tu, però com passa els pianos aquest beneit? 22,877. Tenen un hack o alguna aquesta gent, és impossible. Va, anem a pressionar el 22. Estic suant com un fill de la gran matraca. Anes. Ojo, com l'indica el senyor Boldú amb el senyor Casey, Increïble. Vigila, cotxe lent davant. No me jodes. 21,503. Acabes de fer la teva volta ràpida de l'estació. Tens un cotxe per l'esquerra. Via lliure. Tu, però què ha fet el Casey? Està boig. Va massa fondo. El Casey li ha fotut amb el de davant, Serà guarro. A tot això, abans he fet 1.21.5, Ojo. Clar, perquè el que sé aquí a mi m'ha posat nerviós. Tens un cotxe per la dreta. Segueix aquí. Lliure per la dreta. Ojo, el de darrere és un paio que ha parat, O sigui, no li donem chance ni de conya. Donin pel cul. Ui, el 22 que no vol deixar passar.
22,854. Vámonos. Mira, el darrere que ha parat no ens aguanta el ritme, eh? Bueno, algú estarem fent bé, doncs. Ha vist en Doraemon i s'ha... Sí, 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 tal qual, eh? I a mi no em cridis, eh? Què és això d'escriure amb majúscules? 9. Molt bé, nen. Ens veiem demà, exacte. Que vagi molt bé. Descansa. Uah, aquí el 22 se li han posat per corbat, eh? Vámonos. Encara en queden 8 voltes, eh? El tio sobre, eh? Et queda mitja cursa. Vamos, mitja cursa. 22,527. Ojo, l'Ivan Falcone dient thanks, eh? Gerard Baudú que s'escapa, eh? Quines ganes que tinc d'adelantar amb aquest paio, eh? La verdad. Atenció, tens un cotxe lent per la dreta. Sorry, mate. 22,194. Tens un cotxe per l'esquerra. Segueix aquí. Queda't a la dreta. What? Lliure per l'esquerra. Tens un cotxe per la dreta. Queda't a l'esquerra. Lliure per la dreta. Buah, no sé què ben bé què ha estat això, però... Tens un cotxe per la dreta. Ha blincat que flipes. Aguanta per l'esquerra. Lliure per la dreta. Hòsties. No sé, el que m'ha passat ha estat una cosa molt rara, eh? El tio m'ha blinkejat, el cabró. El cotxe en la posició
13. Acaba de fer la volta ràpida. 18,83. Però com que fan 18? Estan bojos. El cotxe del darrere entra box. El cotxe del darrere entra box. El cotxe del darrere entra box. 25,622. No! De què m'ha anat? Vigila, tens un cotxe parat a la dreta. Buah, puto... Puto paio que blinqueja, no? Me cago en la verga. Paro ja, jo crec. Però ara em vindrà tot el trànsit de doblats. O sigui que jo seré el doblat. S'acosta el cotxe del darrere. La distància és 1,1 segons. No he practicat la parada, jo no sabia ni com esperava. 3, 2, 1. Aquí. Oh, no. Podem reparar la majoria de danys. Bueno, no ho repararé pas. Ja vaig bé, home. No? Ja vaig bé, home. Vinga, va, no. Vinga, va, arrenca. Atenció, només tens un joc de rodes de recanvi. No m'ho crec. No m'ho crec. Puto cotxe, tio. Va, he d'anar amb peus de plom ara. Però estaria guai mirar quan he gastat abans. Vale, la primera volta és delicada, Ojo, senyor Gerard Boldú demanant gràcies, No sé si no sabem si és irònic o és... El líder acaba de parar box. El líder acaba de parar box. Tens una penalització per retallar el circuit. Frena i no molestis fins que t'ho eliminin. El líder acaba de parar box. Uah. El líder acaba de parar box. El líder acaba de parar box. El líder acaba de parar box. Tens una roda malmesa. Vigila, que aniràs de tort. El líder acaba de parar box. La que acabo de liar. Box. No! Tens el cotxe destruït. El Què líder m'estàs acaba dient? de parar box. Com que tinc el cotxe destruït? El líder acaba de parar box. El líder acaba de parar box. Si va de puta mare! El líder acaba de parar box. No entenc res. S'acosta el cotxe del darrere. La distància és 9,3 segons.
Però aquesta segona parada em mata, Atenció, tens un cotxe lent per la dreta. Un vas, animal. Has de frenar i deixar passar, que t'han sancionat. Box en 5, 3, 2, 1. Aquí. Podem reparar la majoria de danys. Les rodes no estan al 100%, però són danys lleugers. Tranquil. Hòstia, què dius? Ah, tu ets l'Enrique. Què dius? T'han desqualificat? Hòstia, quina putada. Jo sortiré ara, veiem com tinc el cotxe. En teoria l'hauria de tenir bé. El cotxe, 8, és líder ara. Posició 27, Si sóc jo. Hòstia, quina llàstima. Pues jo estic en la misèria, també, Surto ja. Tornem-hi, concentració. Hi ha un incident al darrere. Què heu mandat a carretera? Yeah. El líder acaba de parar box. Mare de Déu. El cotxe és líder ara. Realment tinc minuts de reparació, però el xapava estava molt fi, no? No sé, que raro. Coma 9 0 8. Vámonos. Atenció, tens un cotxe lent per la dreta. Vigila, tens un cotxe parat a la dreta. Atenció, tens un cotxe lent per la dreta. Ojo un Paul. Oh, you Robert. Really, I'm on the best lap of my life, man. 8. Hola, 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 Per hola. l'esquerra. Hola, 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 hola. I appreciate you. Uau, l'he esquivat de miracle, I es desconnecta directe, Raja Kit. Posició per a Fernando, No m'ho crec. Demana'm sorry si sóc. Esquerra. Via lliure.
Ojo, Ivan Falcón, No! No sé què m'està passant ara, però... Tens un cotxe per la dreta. Via lliure. Estic totalment desconcentrat. Bueno, poder tenir el cotxe no al 100% tampoc ajuda, Això no és off-track. 36,674. 36 una volta. Mare que madre, com. Got the inside here, Austin. Thanks. Yeah, I had to slow down. Don't want to slow you down too. Appreciate it. Coma, 6, 4, 4. Esquerra. Via lliure. Vinga, va. Acabem amb una hora aquesta carrera. Coma, 4, 8, 6. Lliure per la dreta. Estic agafat. Vull deixar passar, toco salsitxa i me'n vaig a tomar pel cul. Jo no entenc Go res. high here, Robert. Jo no entiendo nada. Estic bastant frustrat, Anava a dir, espero haver trompejat davant d'en molt dur, però veig que no. Yeah. 29,5, 2, 6.
Vámonos. El cotxe en la posició 3 acaba de fer la volta ràpida. 18,76. 18,7. La frego, tio. Tens el líder darrere, et mostra amb bandera blava, com el podcast de Fórmula 1 en català fet per López Norman 44. Ojo la publi. $23,506. Vinga, Enrique, un plaer, tio. Un plaer coincidir aquí amb tu per la NASCAR. Que et vagi bé i molta sort igualment per les pròximes. I espero que ens tornem a veure per aquí. Que la setmana que ve toca... no sé què toca, però toca un nou petit. Per fi. Així que merci per el followcito i guai per trobar-nos. $23,122. Bé, anava molt bé. Ojo, senyor Gerard Boldo indicant. All UK. $25,407. Vinga, d'aquí a poc ja ens quedaran menys de 10 voltes. De fet, poder ara ens queden menys de 10 voltes. Buah! Perquè portem 3 voltes perdudes amb el líder. Sorry. La meva pregunta és, pujarem a 3.A o baixarem amb un 10 incidents? Jo crec que no farem per res. $23,513.
Haurem de veure el percance de José Codiño, però José Codiño està... 10 voltes perdudes, Haurem de mirar aquest tramat amb José Codiño. $23,502. M'està atrapant el 13. El cotxe en la posició 3 acaba de fer la volta ràpida. 18,654. Hi ha un incident al darrere. Incident al darrere. Que s'ha desconnectat, espero que estigui per davant nostre. Deixarem passar l'Elis. Yeah, that was close. Està per davant, vámonos! Posició per Fernando, Què estava, amb tu, Gerard, o què? Bueno, perquè per fer-ho més emotiu i més anecdòtic ho escrius en majúscules. Estàs en plan conduint estressat. Està per davant! Topíssim. Fa una volta, no, que s'ha desconnectat? Anava a dir, perquè m'has tancat, Ah, mira'l, és veritat. No m'has tancat, senyor Boldú. Grande Boldú. All you. Sorry, Seth. Ui, en Ryan Rodres. El tinc just davant, en Ryan Rodres, Poc se'n parla d'això. El
El primer treu 31 segons al segon, és increïble. Ojo! Nice! Pues mira, el tio s'ha estampat i ha dit a la verga. Tenim esperances que algun més s'espinyi, la veritat. Dreta. Lliure per la dreta. No m'ho crec. Tio, lo intento imitar i faig off-track. Jo ja no imito més a ningú. 23,4 5 5. Veintidós coma 0 9 Ojo, José Godinho davant. M'he picat l'orella. Deixarà passar José Godinho o no? think so. 22,2 0 5 No ens ha dit... Falten 2 voltes, no? Només et queden 2 voltes. Ah, mira, veus? Tens un cotxe per l'esquerra. Via lliure. Juan Casey, Increïble.
Grandes! 3,9. Grandes El cotxe, Xboxers la catalans. posició. 3. Xboxers. Acaba de fer la volta Joder, ràpida. No sé ni parlar. No sé ni parlar. 6. Benvinguts al final de la NASCAR i Racing Series. Estem a falta de 2 voltes. Ho portem bastant malament, la veritat. Ull del llebre! Ull de l'Ebre. Ai! Uf. Bona nit i bones Pasques. Estem aquí acabant la NASCAR i Racing Series aquesta setmana a Charlotte. Un suplici, Posició 24. Hem tingut que fer una petita reparació per un petit toc de mur. El joc ens ha enviat a la verga, la veritat. Bueno, aquí estem. Benvinguts a tots. Ens acaba d'adelantar el que va tercer, l'excampió de la NASCAR, Coca-Cola i Racing Series. Última volta. Va. Campió de l'any passat. El cotxe en la posició 3. El senyor Acaba de fer Casey. la volta ràpida. 18,5. 8, 9, 24,6, 7, 18,5. Jo vaig amb 24. Sembla una locura, la veritat. Esperàvem que hi haguessin més ferits, però no hem tingut aquesta sort. Ferit de 7 jo, aguant. Good race, everyone. That was fun. Ryan, are you doing Pete Le Mans at the weekend? Vámonos. Fem això amb dignitat. Bandera quadres. S'ha acabat. Vámonos. La pròxima anirà millor. No te desanimis. No me jodes, m'ha comptat aquest per 2? Vamos, fins a que peti! Rebentem-ho tot! La temperatura de l'aigua està massa calenta. La temperatura de l'oli està massa calenta. Que una tratarat igual. Pinotelo. Puf, quin suplici de carrera, Anem a veure el... He fet 2 o 3 xafastres, Aquí ha vingut el declive. Havia perdut a Gerard Boldú, estava trist i no sé què m'ha passat, la veritat. Has acabat amb el volant tort. Jo he acabat amb un per 13, tio. Aquest dinou m'ha distret. M'ha fet algo raro. Li posarem l'excusa. Aquí ja he tingut el primer ensurt. Sortida de boxes. Susto. Sortida de boxes. Vale, fins aquí bé. I a partir d'aquí... Aquí. Ula, vaya fava! Si és que normal que... Normal que m'anés a la merda. I jo queixant-me de... I jo queixant-me de... Però és que el fort és que venia d'aquí, saps?
O sigui, ha estat tot un cúmul de desastres. Ja ho he vist, tio. Ja ho he vist, si estaven a 99 i ara les dec tindre a 83, 82. Topíssim. Vol dur. Com sempre, un plaer a tota la gent nova que ha vingut gràcies a la raid d'Xboxers i ens anem a la verga. Grande Panda. Vamos! Cementiri de cotxes mantingut. Bueno, està bé. Adeu, Benyuski. Adeu, xabulents. Adeu, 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 adeu. Estic buscant, estic buscant. Sí! Toma! Adeu, adeu.